descansa, però que va deixar en constància un diari escrit més de 20 anys abans. I el que va llegir és un fragment de l'obra de teatre que en definitiva veu de la novel·la, per tant no s'ha enxafat exactament. No sé com vaig poder acceptar el repte. Bé, sí que ho sé. En certa mesura sempre hauré d'estar agraïda al Fèlix Asensi, en tant que m'ha permès posar-me en contacte amb els avis. A través de l'Hèctor no ho haguera pogut fer, sens dubte. Detesten el seu gendre. Sí, sembla boig amb les meues accions, quin manaria, i parlant també ho alta. Però ho necessite fer, per la meua salut mental, endreçar la meua vida, corregir desviacions, tant de temps perdut. I la visita de l'Hèctor no m'ha servit sinó per iniciar aquesta història, la de Maria, la del seu dietari que va començar tan bon punt havia arribat a Dubai. Quina sort que la seva mare, l'ave Cristina, la conservara d'amagat tots aquests anys. En quina tendresa m'hi confiava quan vaig visitar-los amb el Fèlix. Em va presentar com una amiga de la seva filla, companya a la facultat. Una jove advocada que els ajudaria a recuperar el rastre de l'amor. La neta perduda i rebutjada pel nou marit de la Maria. Aquest era l'objectiu del Fèlix, ajudar a la Maria ja morta en el restabliment de la veritat. El deute que havia contret en vida amb ella. Però en el fons s'amagava la vergonya d'haver estat injusta amb el seu treballador. I és cert. L'Hèctor, tot i ser un animal, sembla ser un bon professional. Bé, siga com siga, cal encetar les pàgines d'aquest quadern i conèixer tots els indicis que puguin ajudar en els objectius del Fèlix, en el guió que m'he traçat. Comença la història. Dubai, 10 d'octubre de 1977. Avui no ha plogut. Un pretext per a començar aquest escrit. Així no és cap notícia, és només una realitat quotidiana. El meu poble tampoc ho fa i tampoc és una novetat. Amb tot, amb la proximitat de la tardor, de vegades cauen molts litres en poques hores. Així, a la terra eixuta de Dubai, no ho fa. Em sembla que mai. Quan vulguem llegir aquestes paraules diré: mira aquests bleda, Maria, que comences un diari parlant del temps. És cert, però buscava una excusa per escriure alguna cosa, per a parlar del que siga amb mi mateixa. Havia d'encetar aquest quadern que la mare em donà perquè tinguera sempre paper i poguera fer cartes. He pensat donar-li un millor servei a aquest quadern, deixar constància dels meus pensaments, parlar-ne a mi mateixa, perquè hi ha moments que em sembla que estic vivint un somni de princeses, un embruix del qual no sé quan despertaré. Fa 15 dies que sóc ací i necessitava escoltar la meva veu. Faré memòria del que m'ha passat en aquest temps. Fa una setmana que sóc casada amb el Jafés. Tot just fa 6 mesos que el vaig conèixer a la recepció de l'hotel on treballava. Des del primer moment vaig adonar-me que no era l'única esposa. Alguna cosa em feia sospitar. L'espanyol del Jafés no era suficientment bo per a fer-me entendre que ja tenia altres dones. O jo no vaig voler comprendre les seues paraules, o ell em va mentir. El cert és que he de compartir-lo amb les tres més, alguna de les quals té l'edat de la meva mare, com la sultana. Amb ella m'he pogut entendre perquè sap una mica d'espanyol. Ella m'ha dit que no em preocupe, que el meu marit només em farà cas a mi. Sóc la més jove i la més vella, això és evident. A més, tinc la pell més blanca que cap altra. Ara sóc jove, tinc 18 anys. Vull semblar més gran, però no ho sóc encara. Quan reflexione, m'adone del que he fet. He estat molt valenta, massa. Pobres pares. El dia que em van acompanyar a l'aeroport amb la companyia del Jafés, vaig comprendre que els feia molt de mal. Vaig dir a la mare que l'estimava. Ell es va explicar com va poder que no patiren, que em tractaria com una reina. És cert, ho ha complit. Tinc una assistenta filipina a la meva disposició que té cura minuciosa del meu cos. Quan em banyi, ella m'eixuga el cos amb tovalloles blanques. Després,
munta de crema aromatitzada tot el cos fins a sentir un plaer que mai no havia sentit. Mentre estic ajaguda a terra, damunt d'una estola immensa, em frega un a un tots els membres fins a sentir-me completament relaxada. De vegades, un calfred recorre el meu cos. Obric els ulls enmig de la boirina del plaer i observe com em frega també les parts més íntimes del cos, fins a detenir-se a les portes de la meva vagina. Em mira deliciosament, com una nena malèvola, i s'atura. Em torna a cobrir el cos amb una nova tovallola i em deixa, en silenci, perquè acabi d'assaborir els moments d'aquell massatge. Així el meu cos sempre estarà preparat per a rebre el meu estimat. És meu i només meu. El Hafez només em vol a mi, és evident. No està interessat en cap altre. Però quan jo siga més gran, s'encansarà i em buscarà de més joves. De moment, només l'hauré de compartir amb la sultana, la Jadilla i la Zeynep, les altres tres esposes, com també amb les tres filles que són del Hafez. Per això, perquè sóc la millor, li donaré un fill, un mascle que hereta el negoci del pare. Seré la preferida, la mare del seu únic fill, i li posaré el seu nom, el del meu estimat, Hafez.